Doncs donem inici al ple extraordinari 7/2021 de l'Ajuntament de Dénia. Primer punt, proposta d'adjudicació i requeriment de documentació en expedient de cessió onerosa de terreny de propietat municipal per aprofitament de pedra calcària en partida Garganta. Intervencions? Sí, alcalde. El que portem és la sol·licitud de documentació a l'única empresa que s'ha presentat, que és per a l'explotació de la cantera que està en la partida de Garganta. I, com és una adjudicació de 10 anys, deu de passar pel plenari i li sol·licitem la documentació i que depositi la garantia de 42.000 euros. Res més. Gràcies. Més intervencions? Ciudadanos? Gent de Dénia? No? Ciudadanos? Partit Popular? Compromís? No? Doncs passem a votació. Gent de Dénia? Abstenció. Ciudadanos? Sí. Partit Popular? Sí. Compromís? Sí. SPB? Sí. S'aprova per majoria. 2. Adjudicació del contracte de concessió administrativa de l'edifici denominat l'Escoleta per a l'explotació, gestió i manteniment d'una escola infantil de primer cicle. Intervencions? Sí, alcalde. El que portem en aquests moments és l'adjudicació definitiva a l'empresa que es va presentar per a l'explotació de l'escoleta i el mateix. O sigui, este sí que és una explotació per 4 anys més 2, o sigui que passa dels 4 anys, en total serien 6, i el passem per plenari per a aconseguir l'explotació definitiva. Gràcies. Més intervencions? No? Gent de Dénia, Ciudadanos, Partit Popular, Compromís, no? Doncs passem a votació. Gent de Dénia? Abstenció. Ciudadanos? Sí. Partit Popular? Sí. Compromís? Sí. SPB? Sí. S'aprova per majoria. 3. Inici i aprovació de l'expedient de contractació del servei de recollida de residus sòlids urbans, gestió de l'ecoparc i neteja viària. Intervencions? El tema de l'inici, l'aprovació inicial dels plecs de la replegada del FEM i en línia general, comentar que és un contracte per a 10 anys, per 68 milions d'euros, que ja han fet tots els tràmits administratius inicials de publicació en el Diari Oficial de la Generalitat, consulta als operadors de mercat, estudi d'estructura de costos, consulta a la Junta Superior de Contractació Administrativa de la Generalitat i ara en aquests moments el que ens queda és aprovar i publicar aquests plecs. Dir també que en la part administrativa, en la puntuació, els judicis de valor són 450 punts i després els judicis de forma automàtica són 550, dels quals l'oferta econòmica són 350 punts i 200 per a millores. En això el que vull dir és que l'oferta econòmica té un pes però que no és un pes decisiu per al servici perquè el que ens interessa és un bon servici. I per explicar-nos un poc el tema del servici, li passo la paraula a la companya Maite Pérez perquè ella ho expliqui. Gràcies, Paco, i bon dia a totes i a tots. Avui hauria de ser un dia memorable per a aquesta corporació, ja que després de 16 anys, per fi comença la licitació d'un nou contracte de neteja i que esperem que solucione els problemes que tenim des de fa temps al respecte. No totes les corporacions podran dir que van viure un canvi com este. Este contracte, sé que ho ha dit en diverses ocasions, però m'agradaria repetir-ho, és el fruit del treball de molta gent. És el fruit del treball de moltes reunions, en grups de l'oposició, en associacions de veïns, però sobretot replega totes les queixes i necessitats que han anat, diguem-nos, tots els veïns i veïnes de Dénia. Este contracte, jo sempre dic que la gent el que més veurà o el que més llamarà l'atenció és la substitució de tots aquests contenedors o totes aquestes bateries de contenedors i també la millora dels contenedors soterrats. Però més enllà que els contenedors siguin més nous, més moderns, el que busquem i el que pretenem és que aquests contenedors siguin més grans, amb més capacitat, fàcils de manejar per a tota la població, independentment de l'edat que tinguen o de les condicions físiques que tinguen. També el que pretenem és que aquest contracte de basura
Evidentment, el que també inclourà és el 15 contenedor, és a dir, el contenedor de l'orgànica. També incorpora altres residus, com puga ser l'oli o com puga ser una partida per amianto o les millores de vidre. El bolseig de les zones que es permetisca, com puga ser Baix la Mar, les Roques, la Xara o Jesús Pobre. La neteja viària és un altre pilar important en aquest contracte de basura, ja que permetrà millorar la neteja en el casc urbà, en baldejos, en zones infantils, en zones de viandants, en parcs, en zones verdes, però sobretot tenim una deuda pendent en la neteja de l'extraradi. Este contracte de basura implantarà serveis de retirada de basura en els barrancs o en les cunetes o a l'arrencada de les males herbes que puguen eixir en les ceres. La peça fonamental d'aquest contracte, o per almenys és per a mi, és la revisió que va incloure que cada 2 anys tant l'Ajuntament com l'empresa concessionària tindran que sentar-se i mirar què és el que sobra o què és el que falta en el contracte de neteja i adaptar aquest contracte a cada moment que estiga vivint. Nosaltres hem fet un contracte que replega o recull les necessitats que té avui en dia l'Ajuntament de Dénia, però el que volem és que aquest contracte de neteja recullga i puga ser útil durant els 10 anys del contracte. Ara, no podem deixar de costat ni les noves tecnologies ni siquiera el medi ambient. Per això, obligarem a totes les empreses licitadores que tota la maquinària que utilitzi siga elèctrica i la que siga de més pes o més gran que aposte per les energies sostenibles. En definitiva, crec que podem sentir-nos orgullosos del plec de basura que avui llancem perquè pense que esto marcarà un antes i un després en Dénia. Gràcies. Gràcies. Més intervencions? Sí, senyor alcalde. Des del grup Gent de Dénia no ens oposem per a res, en absolut, a gestionar el contracte del FEM. Creiem que era necessari, creiem que millorarà molt el servei. Suposem que la forma en què s'ha estudiat i plec de condicions és la que s'estableix des de la conselleria pertinent i que s'han matisat aspectes per al nostre terme municipal i tot això està molt bé. Pensem que haguem pogut anar més enllà, definint més contenidors, millorant i estudiant serveis, més a prop del ciutadà. Vostès això ho deixen per a les revisions bianuals i per a les millores del contracte. Ens pareix molt bé. El tema, com bé ha comentat en diverses ocasions, el tema de les revisions bianuals em pareix perfecte. La veritat, no tinc cap de tema en contra. Les necessitats i les manques del servei en aquest plec es milloren. Es té en compte la neteja de barrancs, els contenidors per a l'amianto, es millora el verd, hi ha moltes coses, però, com bé dic, hi ha moltes coses que també es queden un poc pendents a veure vindre i a estudiar cada 2 anys i en les millores possibles de les empreses. Ens hauria agradat que s'hagués reflejat un poc més a prop del poble de Dénia. Però, a més, em pareix molt bé i enhorabona a tota la tramitació que s'ha fet. Gràcies. Més intervencions? Yo simplemente dar las gracias a Maite porque todas las pequeñas cosas que le hemos ido diciendo estos 2 años están recogidas en el contrato. Me parece que es un contrato que nos hacía mucha falta a todos y pues nada, esperemos que lo coja una empresa que sí que apueste realmente por las energías renovables y por toda la ecología, que es lo que queremos todos, y que salga todo bien, que es lo que esperamos. Partit Popular. Sí, senyor alcalde, gràcies. Des del Partit Popular, jo primer que res pense que a nivell tècnic el que és el projecte ahir no tinc res que dir, em pareix correcte, tot el que s'ha estat fent, tot el que s'ha estat treballant. El temps ja ens dirà si realment el traslado de tota aquesta feina es deriva en una prestació de servicis correcta, però pensem que sí, esperem que sí, que aquesta sigui la finalitat és aquesta. Però des del punt de vista financer de lo que és l'operació en si, com ja li vaig comentar a Paco,
segueix considerant, encara que està basat sobre costos que ens han passat empreses, segueix considerant que el que és el marge que s'està aplicant dins d'aquest projecte és massa baixet. Entonces, si a això li afegim el tema de la fiscalitat de les pròpies empreses que es puguen presentar, així com la garantia a pagar, que ascendeix al 5% del cost del projecte, i valorem aquest projecte en termes dels 10 anys, doncs clar, estem veient que la rentabilitat que tenen les empreses que van optar a aquest projecte es veu molt reduïda. És prou baixeta en termes de rentabilitat i de valor actual que pugui tindre aquest projecte. Tan sols esperem que les empreses diguem que aquest poquet marge que es queda, o és tan reduït, no tinga una repercussió finalment en la prestació de servicis, esperem que no. Entonces, clar, jo penso que el marge de servicis es tindria que haver augmentat un poc, ja que al final, si estudiem aquest projecte i veiem el pla de recuperació descomptat que té el projecte, fins a l'últim any pràcticament no recupera tota la inversió, tenint en compte, ja dic, la fiscalitat, tenint en compte dies que es tenen que prestar, que després es tornaran en l'any 10. Per tant, penso que l'única pega que li veig és aquest marge que veig que tindria que ser un poc més augmentat. Molt bé, moltes gràcies. Gràcies. Més intervencions? Sí, Compromís, en aquest cas, sí que volem agrair la participació que han tingut els grups. També creiem que ciutadans i ciutadanes en aquest contracte. A més, com no podria ser d'una altra manera, en un contracte tan important, sobretot d'un elevat import i també de llarg plaç. Sobretot, també agrair el que se l'hagi tingut en compte algunes de les nostres propostes aportades, perquè al final considerem fonamental que en aquest contracte hagués el consens general. Res més. Gràcies. Segon torn d'intervencions. Sí, alcalde. Bé, doncs agrair als grups de l'oposició la seva postura, això en principi. I després, José Antonio Cristóbal PP ja en comentava diverses vegades el tema de la rentabilitat i és l'estudi que ens dona i és la proposta tècnica. Ara veurem les ofertes com són. Les ofertes, torno a dir, estan molt centrades tant en el juís de valor com en les millores, o sigui que la part econòmica és el mínim. I entonces, esperem que això servisca per a compensar l'altra part, la part de rentabilitat. I per part meva, res més. Gràcies. I Maite vol dir alguna cosa? A mi m'agradaria contestar-li al senyor Vidal. A veure, el tema de la contabilització, que moltes voltes ho hem parlat, evidentment, nosaltres sabem el que n'hi ha, sabem el que voldríem, però volem saber què és el que ens oferirien. No volem limitar nosaltres planificar o fer la feina de les empreses licitadores. Ahí tenen que mostrar l'interès que tinguen per quedar-se en contracte de basura i, per tant, anem a valorar. Jo, al senyor Vidal, l'únic que li puc dir és que jo confie cegament en els tècnics municipals i sé que les valoracions que ells facin a aquestes planificacions que puguen fer les futures o les empreses que vulguin licitar a aquest contracte de basura, estic segura que recolliran absolutament les necessitats de contaminació que pugui tindre tot el terme municipal de Dénia. Montgó, Rotes, Casc Urbà, ja li dic, estic absolutament segura que va a cobrir-se aquestes necessitats. Ja li dic, no ho han volgut posar, no ho han pogut apostes, no ho han posat apostes assessorats per als tècnics que ens han ajudat a redactar aquest plec, perquè han decidit que foren les pròpies empreses les que demostraren el seu interès en la programació que ens pogueren fer. Per aquest motiu no l'han fet, però ja li dic, vostè estiga ben tranquil, que els tècnics saben el que volem, els tècnics saben el que Dénia necessita i estem segurs que van a valorar positivament les propostes que ens facin. Alguna intervenció més? Bé, doncs antes de passar a la votació, a mi sí que m'agradaria, perquè crec que és de justícia, agrair tant a Maite com a Paco i a tots els seus departaments, als seus tècnics, a tota la gent que durant tants mesos han estat treballant per a aquest contracte, aquest servei, que en aquest cas no ja com a alcalde, sinó com a regidor de turisme,
tots sabem el que representa la neteja i la imatge d'una ciutat turística cara als visitants, que és de les primeres coses que valoren quan arriben a un lloc, o que valorem nosaltres també quan anem de visitants a qualsevol altra ciutat, és la neteja. S'ha treballat moltíssim, s'ha treballat conjuntament, conforme ha dit Maite i ha dit Paco, en tots els que esteu aquí, els partits polítics, però tant en els veïns com en tots els que han volgut participar, perquè és una de les 2 o 3 coses més importants que en aquesta legislatura acabaran aprovant-se i algo que tants anys portem demandant o que porta demandant els ciutadans i ciutadanes de Dénia, perquè el contracte que teníem, com tots sabeu, estava més que caducat, en tot el que comporta l'estat de contenedors, el material i de l'adequació a la Dénia de l'any 21 i no a la Dénia de l'any 2005, que és quan es va adjudicar l'anterior contracte. Per tant, gràcies a tots. Pensem que aquest contracte és un contracte, conforme ha explicat Maite, que és viu, que podrà anar adaptant-se a les noves circumstàncies i, sobretot, a algo que tenim que tindre tots molt presents, que és la sostenibilitat, el que representa el que des d'Europa van a marcar-nos, van a controlar-nos i van a començar a sancionar a tots aquells que no compleixen en les directrius de sostenibilitat que s'estan posant ja en marxa en tantes i tantes ciutats. Per tant, moltes gràcies a tots els que heu treballat en aquest contracte. Crec que la ciutadania de Dénia ho agrairà. Esperem que prompte, perquè evidentment el contracte no es començarà a veure el fruit d'ell possiblement fins a final d'any, perquè costa molt posar en marxa un contracte d'aquestes característiques, però que segur que en menys d'un any la gent agrairà aquesta feina i aquestes condicions que s'han posat en el contracte. Gràcies. I ara ja passem a votació. Gent de Dénia? Abstenció. Ciudadanos? Sí. Partit Popular? Abstención. Compromís? Sí. PSPB? Sí. S'aprova per majoria. 4. Aprovació de projecte d'execució d'emissari d'afluents, adequació de l'estació depuradora d'aigües residuals i estació de bombament d'aigües residuals en Montepego. Intervencions? Sí, alcalde. En la urbanització Montepego existeix una depuradora que dona servei a les vivendes situades en terme municipal de Dénia, de Montepego 2 i Montepego 3. Van ser coneixedors que aquesta depuradora no estava funcionant, per tant, no estava depurant les aigües. Van sol·licitar a la mercantil que ho solucionara i, a més, li van demanar que ajustara al punt del vertit al que tenia autoritzat. Com des de la mercantil no han col·laborat ni han fet cas mai a les peticions ni als requeriments que han fet per part de l'Ajuntament, van tindre que anar a demanar autorització al jutjat per a que es deixarà entrar i així, d'alguna manera, solucionar el tema dels vertits que no estaven depurant-se. Una vegada autoritzada l'entrada, vam intentar posar la depuradora en marxa i al intentar posar la depuradora en marxa ens vam donar compte que per a posar-la en marxa les actuacions tenien que ser superiors a les que en principi creiem. A més, tenien que ajustar també el tema del punt del vertit i, a més, també són coneixedors que hi havia unes vivendes que les aigües que estaven vertint no les feien en la depuradora, les feien en un lloc indeterminat. Entonces van decidir fer un projecte global, un projecte que englobara totes aquestes actuacions. Per a la financiació d'aquest projecte van sol·licitar al Consell d'Aigües que aprovara aquest projecte. L'aprovació es va realitzar i el que necessitàvem és que també s'aprovara pel Ple municipal. Per tot això, el que sol·licitem és aprovar el projecte d'execució de l'emissari i adequació de l'EDAR i l'EBAR de Montepego, encara que les obres aniran fent-se a poc segons les necessitats que anem tinguent. Iniciar la tramitació d'autoritzar en la zona verda colindant a la depuradora el poder vertir i d'esta manera tindre el punt de vertit en un lloc autoritzat, sense modificar, evidentment, l'ús de la parcel·la, que avui en dia és un sòl dotacional, i iniciar els tràmits de modificació del punt de vertit de la depuradora al nou
a la nova parcel·la que acabem d'indicar i, per últim, nomenar al funcionari Rogelio Mira com a representant de l'administració i director de les obres. Gràcies. Més intervencions? Sí, senyor alcalde. Només tinc una xicoteta pregunta. Es canvia el punt de vertit perquè aquesta empresa estava vertint en una parcel·la privada i tampoc era el punt de vertit que li havia autoritzat la Confederació, però ara quan anem a vertir no anem al punt de vertit de la Confederació, sinó que tramitem un nou punt. Estava mirant per les coordenades que van enviar, pareix ser que és un altre punt i anem a tramitar que puguem vertir aquesta parcel·la que és municipal i que seria l'apta per a poder vertir i que està més a prop de l'EDAR. Només és això, és aclarir aquest punt. No és el primer punt que la Confederació va donar com a bo, veritat? Li contesti ara si vol o m'espere? Contesti ara? Sí, contesta-li ara, si vol. Vale, doncs no. És dir, sí que és veritat que en el projecte que va fer la mercantil Montepego S.A. marcava un punt de vertit. El punt de vertit que marcava la mercantil està quasi a 1 quilòmetre d'on està la depuradora. Sí que és veritat que nosaltres li han requerit que s'ajuste al projecte que tenia inicial per a que faci el punt de vertit, però com ja li he dit, no tenim aquest contacte o la mercantil mai ens ha facilitat agarrar les notificacions i demés que li han fet. Per tant, nosaltres, com som coneixedors que en un plaç d'un mes i mig, 2 mesos, ens tocarà a nosaltres executar aquest punt de vertit, ja han parlat amb la Confederació i li han proposat la possibilitat de modificar aquest punt de vertit. La modificació s'ajusta més que res perquè per a anar al punt de vertit, que en el seu moment es va iniciar, haurien que fer expropiacions de parcel·les, hauria que passar per baix de la carretera i el vertit inclús estava autoritzat en una sèquia. Per tant, també hauria que sol·licitar als propietaris els que ens deixaren vertir en aquesta sèquia. Per tots aquests motius es va considerar que se podia canviar el punt del vertit. Dóna la casualitat que l'Ajuntament de Dénia té una parcel·la just al costat de la depuradora que s'ajustaria a poder vertir allí. Sí que és veritat que a aquesta parcel·la n'hi ha que fer una sèrie d'estudis antes de l'autorització definitiva. La mateixa Confederació ja ha vingut a veure la parcel·la per a saber si era possible o no possible aquest punt de vertit. Ells ho veuen viable, però el que vostè diu té raó. El que n'hi ha un problema és que aquesta mercantil està vertint en una parcel·la privada que no és propietat d'ells i dudem que tinga llicència per a poder vertir en estar vertit i, sobretot, n'hi ha que solucionar també aquest problema que s'està ocasionant a un tercer. I llavors és el que pretenem, modificar el punt del vertit a algo que siga més accessible i que siga més real per a nosaltres. Molt bé, moltes gràcies. Molt aclarit. Ciudadanos, Partido Popular. Sí, yo solo voy a hacer una pequeña pregunta por una puntualización. Si no recuerdo mal, usted nos comentó en la comisión que toda esta tramitación, que es estupenda y hacía mucha falta y muy necesaria, viene iniciada porque existe una denuncia del Seprona al respecto de todos estos vertidos. ¿Es así? O sea, que esto no ha sido de motu propio. Si no llega la denuncia del Seprona, en Montepego no hacemos absolutamente nada. A ver, no es que no hagamos absolutamente nada, es que lo que hay que recordar es que el ayuntamiento no es el titular de la depuradora, por lo tanto, es decir, tampoco... usted recuerde que en Montepego las obras, en definitiva, no han sido recepcionadas de ningún sitio. Ya le vuelvo a repetir, nosotros claro que hay voluntad. De hecho, yo en agosto del 2019 me puse 3 veces en contacto con la propia representante de la entidad, con la señora Cecilia, para tener en varias ocasiones reuniones con ella y las 3 reuniones a media hora antes de la reunión fueron anuladas. Claro que ha sido voluntad de este ayuntamiento solucionar el problema. Claro que ahora vamos más rápido porque hay una denuncia. Nosotros desconocíamos que esa depuradora no estaba funcionando y que tenía un vertido contaminante o no depurado. Por lo tanto, claro que hemos actuado por una denuncia del Seprona, pero desde luego era voluntad del ayuntamiento actuar como se está actuando en otras intervenciones que también se están poniendo en marcha. Vale, gracias. Compromís, alguna intervenció? Doncs com crec que està tot contestat, no? A les 2 preguntes que hem fet, passem a votació. Gent de Dénia? Sí. Ciudadanos? Sí.
Partit Popular, Sí. Compromís, Sí. PSPB, Sí. s'aprova per unanimitat. I cinquè, modificació i creació d'un nou districte dins de la secció 03 per excés en el nombre d'electors. Intervencions. Ve dictaminat per unanimitat, però bueno, si algú vol... Sí, alcalde. Bueno, explicar que, conforme diu la proposta, és una secció en la qual han passat de 2.000 electors i al passar de 2.000 electors la llei el que es diu és que tenim que fer una altra mesa, una altra secció, i és el que fem. Estem parlant de la zona del Pou de la Muntanya, que viu el Pou de la Muntanya i la carretera de Colònia del Montgó, i en l'expedient estan tots els carrers que canvien i els que queden dins la secció 03 anterior. Res més. Gràcies. Alguna intervenció, aclaració o algo? No? Doncs passem a votació. Gent de Dénia? Sí. Ciudadanos? Sí. Partit Popular? Sí. Compromís? Sí. PSPB? Sí. S'aprova per unanimitat i s'alça la sessió. Gràcies i bon dia a totes i a tots.